l'Abril Beguer Pujolà, alumne en pràctiques del servei Fem Companyia. Vinc de l'Institut Pere Alsius per ensenyar-vos a utilitzar el telèfon mòbil i les seves aplicacions. Avui aprendrem a descarregar aplicacions. Primer de tot, hem d'anar a l'icona del Play Store, que és aquest. Primer de tot, hauríeu d'estar vinculats en un Gmail. Es crea un Gmail o si ja el teniu, doncs inicieu sessió en aquesta icona que hi ha aquí. Podeu escriure el joc que creieu o que vulgueu instal·lar-vos, o aquí que hi ha un micro per parlar. Ell ho detectarà i us buscarà el que creu que heu dit. Us ensenyaré primer de tot a descarregar un joc, per exemple el Parchís. Escrigueu Parchís i el busqueu. Per exemple, jo clicaré aquest, cliqueu en el botó que posa instal·la i ara s'està instal·lant. Està finalitzant, va per al 69%, hem d'esperar que arribi al 100%. Pot tardar una miqueta, però no passa res, és completament normal. I al costat del tant percentatge us posa quan ocupa l'aplicació de l'espai del mòbil. S'està instal·lant ja. Ara ja podeu veure que està instal·lat i podeu clicar directament jugar. Per tant, ara ja el tenim instal·lat. Perfecte. Ara, per trobar l'aplicació, segurament teniu una barreta a baix de tot i aquí una icona de 9 puntets, el cliqueu i aquí ja em surt el Parchís instal·lat. El cliqueu i ja podeu començar a jugar. I si després el voleu per posar-ho fora, manteniu apretat l'icona i l'arrastreu i el poseu en el lloc on voleu. Després, si ja no voleu aquest joc, no us agrada més o qualsevol cosa, el manteniu apretat i podeu posar desinstal·lar. Cliqueu desinstal·lar, acceptar i ara desapareixerà. S'ha desinstal·lat. Veieu que ho posa allà al costat? Molt bé, doncs ara ja està, ja no teniu el joc instal·lat. També pot ser que la cosa que voleu buscar doncs no la trobeu en català, però la podeu buscar en castellà fàcilment, que és només posar la mateixa paraula però en castellà i ja estaria. És el mateix procediment que us he ensenyat abans i podeu buscar qualsevol aplicació. Per exemple, una aplicació per fer exercici físic, els jocs que vulgueu, Parchís, dames, el solitari, etc. Per tant, per això no us preocupeu que ho teniu tot. De deures teniu enviar una aplicació de joc de taula i una altra de salut i benestar. Seria tot, però si teniu algun dubte podeu preguntar qualsevol dubte per al grup que teniu de WhatsApp que pertanyeu. Per tant, merci per tot i gràcies, espero que us hagi servit de molt.